Acostumem a dir que Vicent Andrés Estellés és el poeta del poble. Fins i tot arribem a dir que és el poeta nacional. I crec que si ho fem, entre altres raons, és perquè els versos de Vicent Andrés Estellés han marcat tot un seguit de generacions molt diferents. Els que ens estimem la literatura i la literatura catalana en particular, potser hem començat a estimar-la precisament gràcies als versos d'Estellés. Qui no ha estat adolescent i al seu primer amor li ha dit no hi havia València 2 amants com nosaltres, o qui ha pensat en algun moment si jo només busco en tu l'alegria de viure, qui no s'ha sentit de vegades un entre tants o un animal de records quan la nostàlgia ens ha pogut. Qui no ha passejat València recordant els versos d'Estellés o qui no ha passejat Burjassot recordant els versos d'aquest poeta tan nostre. Qui no ha anat a la vall de Gallinera i quan ha vist esclatar aquests cirerers ha pensat efectivament és sorprenent el fet d'una cirera. O qui no s'ha estremit pensant en aquesta mort tan petita que és seua i tan seua només, o ha pensat que té una teranyina de llàgrimes als ulls. Qui no ha agafat la mà de la persona estimada i internament s'ha dit la teua mà en la meua com un grapat de terra arrelats l'un en l'altre. Vicent Andrés Estellés ha estat capaç de cantar els sentiments universals d'una manera aparentment senzilla i en una llengua vivíssima, i tot això s'ha de celebrar i tot això ens ha marcat a moltíssimes generacions. De manera que des d'ací, des de la Biblioteca d'Humanitats de la Universitat de València i des del Departament de Filologia Catalana volem sumar-nos a aquesta commemoració tan bonica que serà el centenari del naixement del poeta, i volem cantar Vicent Andrés Estellés, volem lloar-lo, sobretot volem llegir-lo i volem reivindicar la seva obra, la vigència de la seva poesia i el valor dels seus versos.